Got This. Som distribuïdors de productes d'alimentació amb més de 50 anys d'experiència en el sector. Al polígon Campllong de Balaguer. Donem el servei de cash and carry, on trobareu totes les primeres marques de productes d'alimentació. Conserves, begudes, vins, caves, licors, refrigerats, congelats, parament de la llar, equipament del negoci, neteja i perfumeria. I també els productes exclusius Pigot, La Puput, Garbi i Vinya Ollanco. Gran qualitat i bon preu. Visiti el nostre web pigot-dis.com, on podrà consultar els nostres serveis i realitzar les seves compres amb tota comoditat. Pigot Dis, el seu distribuïdor de confiança. Hola, sóc el Marçal, cuiner de les Roquetes. Avui al Toc de Chef us prepararem un wrap amb carabiners de que fem aquí al restaurant les Roquetes. Per fer el wrap amb carabiners, el que necessitarem serà uns carabiners, una cueta de wrap, una mica de vi blanc, ceba, all, una mica de polpa de pimiento choricero, crema de llet i una mica de fumet de beix vermell. El primer pas que farem per començar el nostre wrap és agafar i sofregir una miqueta de ceba per aconseguir la crema aquesta de tomata amb una miqueta de pimiento choricero, la crema de llet, que és on se'ns courà el nostre wrap i els nostres carabiners. I el primer que farem és agafar una miqueta de ceba, una miqueta d'all, picau ben finet, ho sofregirem ben sofregit. Quan estarà ben sofregit hi ficarem la pulpa del pimiento choricero i afegirem un raig de tomata, el fumet de peix i un raig de crema de llet. Ho reduirem una mica, ho passarem pel túrmix i per un xino i aconseguirem la cremeta aquesta que tenim d'aquest color vermellós. Una vegada aconseguida aquesta crema, aquí ja li fem arrencar una mica el bull i afegirem la nostra cua de wrap. Es vagi fent aquí a poc, 5 minutets suposo que n'hi haurà prou, i els nostres carabiners. Bueno, ara hem tingut això fent xup-xup 5-6 minutets. Una vegada ho tenim així, ja, ja el que podem fer, ja hem tret el gust del carabiner, aquí amb la salseta, el wrap, ja ens ho ha agafat tot i el que farem és passar en plata ja el nostre wrap. Bé, doncs aquest ha sigut el nostre plat d'avui des del restaurant Les Roquetes. Esperem que us agradi i ens veiem el pròxim programa de Toc de Chef.